es Tirdafona és part de la nostra cultura. Fa uns 40 anys, més o manco, el 84, crec, Mateu Quinyelles, que venia del món de l'atletisme, doncs trobar aquesta necessitat i varen decidir pues, fer un reglament i després d'això crear una federació. Ara fa 40 anys, més o menys, 39 anys. Durant molts anys la Fona ha passat a ser una eina de pastoreig i després s'ha anat perdent, ja que hi ha hagut tecnologies que han fet que la Fona pues, no fos tan necessària. A dia d'avui encara se sol emplear, segons quines regions, se sol emplear la Fona com a eina de pastoreig. I a dia d'avui el que intentem és que els mestres que fan les Fones, cada pic, fan un pot d'IMASD i van perfeccionant la tècnica. Ja no tan sols com una eina de pastoreig, sinó que hi ha diferents tipus de fona, diferents materials i diferents tipus de projectils, inclòs. Els meus inicis en el tir amb fona va ser un poc caòtics. Jo tenia una amiga que anava a passejar un call i li tirava pedres i li agradava la fona, era madrilenya, i jo l'acompanyava i jo no m'agradava. Però ens van en tema que es Mercadal hi havia en Martí Pons, que tirava, jo hi vaig anar un parell de vegades, però no m'agradava. Però me vaig enganxar i me sembla que duc, no sé si era de l'any 1996 o 97, una tira d'anys. L'esport és importantíssim per mantenir-te sa mentalment i físicament, i crec que és necessari perquè te dona moltíssimes coses. El tir de fona, en el meu punt de vista i a la meva vida, me l'ha transformada. Me l'ha transformada perquè m'apassiona. I a més té una sèrie de característiques que jo m'han resultat molt bones. Tens a tenir molt d'equilibri, no tens a tenir nervis, tens a disfrutar d'estir en fons, és a dir, equilibri. És que equilibri és tot. És a dir, és fantàstic, és emocional, és poètic estir en fons, és tot. M'encantaria que estir de fons qualque dia arribés a ser un esport olímpic com era antigament.